Pots? Vinga, amunt. Molt bé. Luis, qué rastrero eres. Ara ha agafat el ferro. Aquí, molt bé. Molt bé. Molt bé. Però... Amunt, molt bé. Molt bé. Ara quan estiguis a l'últim... No, puja una mica més i abans fas el canvi, quan estiguis una miqueta més amunt. Aquí estàs bé per fer el canvi. Fes el canvi abans de seguir, perquè si no et costarà molt després. Aquí hi ha bones preses de mans. Molt bé, Maria. Molt bé. A l'esquerra tens una T. A l'esquerra tens una T. A la teva esquerra tens una T. Aquí. Molt bé. Ah, ja, ja. Ara, aquí pots canviar. Molt bé, vinga. Amunt, amunt. Molt bé. Ara, puges una mica més. Posa el peu a la roca aquesta. No, a baix, a baix. A la de baix. Aquí està bé. Bueno, doncs ara fes el cap. Un poquito más, ahí, hay una T a tu izquierda, ahí, la T, muy bien. Y ahora vas a hacer el cambio, haz el cambio, antes de seguir. Ahora un pas cap a l'esquerra, tienes una bona presa de peus, més que aquí tens bona presa. No pugis, has de flanquejar. Cap aquí, cap aquí. Canvia. Molt bé. Presa natural. Molt bé. Se t'enganxa el cable. Se t'enganxa el cable. Molt bé. Molt bé. Segueix. Segueix. Molt bé. Molt bé. Segueix. demasiado alto.
Luis. Sí, però no tant. Venga, rápido. Baixa fins al ràpel aquell de pedra. I ara aquí et treus el ràpel, però primer t'assegures. Primer et poses el seguro aquí, abans de treure't el ràpel. Has visto cómo la he doblado en un minuto, ¿eh? Molt bé, doncs molt maca aquesta ferrata, eh? Ha valgut la pena. El desplaçament, el quilometratge, l'esforç, sobretot el pas aquell, Maria, el pas del flanquejament, allò sí que ha sigut maco. Molt divertit. Molt maco. Vinga.